Hola, ¿qué tal? Com estem? Bueno, pues així encantat amb tots vosaltres, aguantant aquest confinament, aquest període de reclusió, però que d'alguna manera l'estar en casa també ens fa descobrir altres coses, no? I altres històries, altres factors, no? Que ens poden gastar i reflexionar dins de nosaltres mateixa, no? En aquest rateig, no? Que podem fer algo d'art i expressar-se per mig de les mans i del nostre intel·lecte, pues, jo vaig a plantejar-vos una cosa que potser siga molt divertida per als xavals, per als nanos, per als xiquets, i per als no tan grans, o sigui, és com allò que diem, des de 0 hasta 99 anys, no? Pues això és un poc així, no? És més que evident que tot el camp de les propostes plàstiques i que puguen entretindre a la gent, no? Que ens puguem entretindre en elles en aquests dies tan delicats, no? Sempre solen ser de pintura o de fer alguna cosa. Jo vaig a plantejar-vos, a proposar-vos fer algo en escultura, no? Però si no tenim materials i no tenim res, no, per a fer o alguna cosa així, no fa falta, qualsevol cosa de casa ho podem fer. Però avui anem a gastar el famós paper d'alumini, que tots tenim en casa, segur, i que, i conforme vaig fent una coseta, una xicoteta demostració, aniré dient-vos altres opcions que puguem tindre, ¿vale? Vinga, anem allà, anem a veure què podem fer en aquest paper d'alumini. Tots sabeu, paper d'alumini és això, podem tallar un tros, i el que anem a fer són unes figuretes humanes, una figureta concretament, perquè no ens donarà temps, enrotllem així en plan un poc salvatge i en intenció ja de fer els braços per l'impuesto, el cap per el centre, movimiento, ¿no? Braç este li podem augmentar una cama, l'altra cama, podem fer un exèrcit, podem fer perotets per a poder jugar, es podem posar complements, com palillos, com qualsevol cosa que puguem pillar a la cuina. Ara la cuina és un recurs prou interessant per a poder fer aquestes figuretes, per exemple, aquestes propostes escultòriques. Els palillos esmondadientes també poden ser unes propostes per a fer construccions, per a fer unes torres, per a fer un altre tipus d'escultura. Aleshores, podem acabar en aquest senyor que senyala, aquest home que senyala, evidentment que no, si volem més naturalisme, estem una miqueta més de rato apretant i modelant qual si de plastilina es tratara. En volem fer un altre, fem el mateix. Si volem agarrar-ne més, en podem agarrar més. Si volem afegir més a parts particulars, volem allargar el braç, volem fer-li el cap més gros, podem agarrar un tros i podem añadir-li-lo al cap sense ningú tipus de problema i li fem el cap una miqueta més gros. Després n'hi ha un recurs molt xulo i molt fàcil i molt econòmic i molt còmode,
que això ho tenim en totes les cases, que és la farina. La farina i l'àuia mos donaran una, com si diguérem, una capa per a endurir la superfície del material d'alumini i podrem mantindre-lo més dur, més consistent, ¿vale? Apretem i deixem els braços i el que són les cames. Val? I enmig posem el que és el cap. Si volem podem partir una miqueta veu que es fan molt ràpid, que no és una cosa d'estes que tindré d'ahir molt de temps i això, no? I podem, bueno, fer-ne 1000. I de 1000 posicions, que és el que més ens interessa. Perquè ara, per exemple, tenim així una sèrie de llibres i, per què no? Després anem a llegir-ne algun. Per què no anem a fer un lector de llibres assentat damunt dels llibres i que tinga un llibre en les mans? Aquest, conforme podem veure, l'assentem així i per l'altra banda li modelem el que és el llibre. Per a que pugui estar tranquil·lament fent-nos companyia i llegint a banda de la companyia que ens fan els nostres familiars que, bueno, conviuen amb nosaltres en la nostra casa. Gràcies per la vostra atenció i espere que es feu uns artistes i que, bueno, que puguem veure les vostres obres. Bueno, doncs gràcies, patiu i, per favor, quedeu-se en casa. No iscau de casa en aquestes fetges. Gràcies.